Primer, és un plaer i sobretot és una obligació, i més que una obligació diria una obligació social de cuidar el nostre entorn. Ja fa anys que se'n parla, però ara ja amb tot l'entorn, que ja és obligatori, hem cregut convenient pujar-nos al carro i fer més que un pas. M'agrada fer-ho. Ja fa temps que ho estic fent, ja. I és còmode utilitzar aquest tipus? És molt còmode, sí, no hi ha cap problema. El porto sempre porto de bosses, perquè clar, és... jo penso que de totes les maneres sempre tens massa bosses a casa i no saps què fer, i és una miqueta per consciència i per el planeta que hem d'ajudar tots. I s'ha de fer d'una forma també formativa, que la gent ho vegi, educativa. I tots hi podem portar el nostre gra de sorra en un lloc que evidentment es produeixen moltes bosses i es distribueixen masses bosses.